Ona Codinenca, al 107.2 FM i a onacodinenca.cat. Junts per Sant Feliu de Codines som una candidatura de persones plural i diversa, amb gent amb molta experiència capaç de començar a treballar de valent l'endemà de les eleccions. Però també comptem amb joves amb moltes ganes d'implicar-se i aportar idees noves. La il·lusió i el compromís ens mouen i després d'aquestes eleccions tenim moltes ganes de fer de Sant Feliu de Codines el poble que tots i totes hem somiat. Aquest 28 de maig vota Junts per Sant Feliu de Codines. Soc el Pol Cabot i Borrell i encapçalo la llista de Primàries Codines. Som el millor equip. Som joventut i experiència. Som participació ciutadana. Som República Catalana. Som un projecte de present i de futur. Som progrés econòmic i social. Som feminisme i sostenibilitat. I tu ets el canvi que ho farà possible. El 28 de maig, vota Primàries Codines. A Sant Feliu de Codines estem en un entorn natural, únic, meravellós i privilegiat. Assumim el compromís de treballar per conservar-lo i que sigui un punt verd de referència al nostre país. Volem, fem Sant Feliu amb tu. Dóna'ns la teva confiança. Vota'ns. Vota Esquerra Republicana de Catalunya a Cort Municipal. Penses que el nostre poble està dormit? Penses que necessitem avançar i fer totes les millores necessàries en totes les matèries de seguretat, salut, infraestructures, joventut, cultura? Oferim un grup preparat per afrontar-les, aixoplugat per un partit fort, amb orelles on ens escoltaran el Parlament, la Generalitat i el Congrés. Liderat per una gestora a qui ningú pot donar lliçons en matèria de gestió d'ajuntaments. Sant Feliu, desperta! Vota la Laia Jordana. Vota el grup de l'edició. Vota PSC. Sant Feliu som tots. El 28 de maig tornem a les urnes. Un país que ho pot tot i que ho vol tot. I el teu vot decideix coses de debò. El teu vot fa que Lleida estigui a punt per guanyar i que Tarragona torni a bategar com mai. Connecta Girona, el talent i el futur. I portarà el canvi que farà recuperar la millor Barcelona. Tu fas Catalunya. Fem-la de debò. Junts, gent de debò. Bona nit. A partir d'ara, tu jugues. Avui farem allò que tants i tants i tants teòricament entesos diuen que no s'ha de fer. Barrejar política i esport. Al final, la política o les polítiques dels partits estan a priori dissenyades per fer la vida millor als ciutadans i com a tal val la pena escrutinar-les, parlar-ne i ben bé allò barrejar-ho tot. Avui, des de fa una pila de campanyes electorals, els Tu Jugues donem el tret de sortida a la sèrie de debats sectorials d'Ona Codinenca amb el d'esports. M'atreviria a dir que potser és un dels més afables per als potencials nous regidors. La gent fa esport per salut, per esbarjo, o també per satisfer la seva set de competició i, com a tal, és una regidoria que ve de gust lluir. A nivell competitiu, Sant Feliu està en una bona situació, però encara hi ha feina per fer per acabar de posar la infraestructura a la mateixa alçada. Els pavellons, el camp de futbol, les pistes de tennis, solanes, el circuit, les pistes de petanca i tot l'entorn codinenc mereixen un bon impuls i que puguem, almenys esportivament, ser l'enveja de l'entorn. I per nosaltres també és com una entrevista de feina. Si dels 5 convidats d'avui n'ha de sortir el proper regidor d'esports, volem que sigui el millor possible, perquè passarà vegades i vegades i vegades per la sintonia d'Ona Codinenca. Sense més preàmbuls, ens hi posem. Bona nit i benvinguts al Tu Jugues. Bona nit a tothom, és dilluns 15 de maig de 2023. Ens hi posem amb el debat sectorial d'esports a Ona Codinenca. Són les 8:04 del vespre i avui toca, doncs, parlar amb els futuribles regidors d'esports a Sant Feliu. I en parlarem aquí a Ona Codinenca amb una horeta, 55 minuts de feina per davant
per poder-ne parlar. Avui ens saltarem l'actualitat. De fet, els que estigueu escoltant el directe, l'actualitat ara no la sentireu, però els que estigueu escoltant el podcast, ara començarem l'actualitat perquè la gravarem després del programa, és igual. Si voleu recuperar l'actualitat, perquè n'hi ha molta, a partir de les 9 i pico trobareu el podcast editat a la web d'Ona Codinenca. Per tant, ara ens hi posem amb el debat. Ho farem a l'estudi d'Ona Codinenca amb l'Àlex Mir. Àlex, bona nit. Bona tarda, vaja. Bona tarda, què tal, com estem? Molt bé, tu? Bé, amb moltes ganes. Ja tenim tots els candidats aquí assentats en aquesta taula de l'estudi d'Ona Codinenca, tots preparats, amb els seus apunts, amb les seves idees, i a punt de passar aquesta estoneta de ràdio escoltant projectes i idees del que serà el futur de l'esport codinenc. Doncs avui tenim el Gerard, però el tenim fent multitasking. Avui podeu seguir el vídeo per YouTube, al canal d'Ona Codinenca, en directe també des de l'estudi. I el control central, el Pau Ibars. Pau, bona nit. Hola, bona nit. Com estàs? Bé. Sí? Ara surts per la tele, veig que el Gerard t'enfoca. Això és bona senyal. Tot a punt, eh? Sí. Sí? Tot a punt. Esperem que sí, si no tot ho farem. Doncs vinga, tirem una sintonia que ens hi posem. Àlex Mir, escolta'm, fem una cosa, presentem els candidats que tenim aquí a l'estudi perquè l'audiència des de casa sàpiga qui tenim. Doncs mira, te'ls aniré dient... Mira, et diré per ordre de sorteig, i llavors explicarem què vol dir l'ordre de sorteig. Bueno, t'ho explico ara. Mira, com que avui hi haurà una sèrie de blocs que els nostres candidats hauran d'anar desenvolupant, hem decidit fer un petit sorteig abans de començar, que l'hem retransmès de fet per Instagram, per definir l'ordre de com anirà la contestació d'aquests blocs i d'aquestes preguntes que anirem fent. I per tant, si et sembla, seguiré el mateix ordre per presentar avui els nostres candidats. Doncs mira, d'entrada et puc dir que tinc el Fede Sala per Junts per Sant Feliu. Bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Amb el número 2 a l'esquena podríem dir que tinc el Miquel Palau, de Primàries Codines. Bona tarda. Bona tarda. Amb el número 3 a l'esquena, Oriol Boluda, Junts per Sant Feliu. Bona tarda. Bona tarda. Amb el número 4, Manel Vila, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bona tarda. Bona tarda. I tancant la taula d'avui amb el número 5 a l'esquena, Santi Vélez, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Bona tarda. Bona tarda. Doncs els 5 protagonistes d'avui, que la primera cosa que volem fer és que intentarem anar molt quadrats de temps, perquè tenim moltes coses per parlar i no ens volem encantar molt, però perquè l'audiència sàpiga qui sou, una mica, què ho feu, què us porta a anar amb una llista i, sobretot, quina vinculació teniu amb l'esport codinenc. En aquest cas, ho farem amb l'ordre, començant amb el Fede. Per tant, Fede, tens 1 minut i pico per presentar-te, per dir que t'ha portat a ser amb una llista i quina vinculació tens amb l'esport codinenc. Bé, doncs començaré amb la meva vinculació amb l'esport codinenc. Doncs jo vaig jugar a bàsquet durant bastants anys aquí a Sant Feliu, fins que, malauradament, ens vam quedar sense jugadors i vaig haver d'anar a Caldes a jugar al final. És una cosa que això ja haurem de solucionar. Què em va portar a estar a una llista? Doncs crec que el fet d'estar estudiant encara, vaig creure que una obligació d'un bon ciutadà era formar part de la política, participar en política, i doncs per això estic a aquesta llista, perquè crec que és la que millor pot servir-me per aquest servei. Doncs molt bé, el Fede va per feina, ens facilita els temps. Seguim amb el Miquel. Miquel. Bona tarda. Soc Miquel Palau. He estat vinculat al futbol de Sant Feliu des de ja fa 15 anys. Anteriorment sempre he estat vinculat amb entitats i havia estat amb Esquerra Republicana en el 90 i pico. En quant a esports, també fa uns 7 anys vam muntar el Sant Feliu Corre Júniors amb 2 companys amics. I segur que em deixo coses, però bàsicament és això. Estic a primàries perquè considero que la política s'ha de fer des de baix cap a dalt. Per això hem fet des de ja fa 2 mesos reunions, taules rodones per aconseguir propostes i projectes que portarem al nostre programa. I a partir d'aquí, a veure el que surt avui.
Molt bé, doncs moltes gràcies, Miquel. Ton, deixa'm que... Ja saps que jo sóc maniàtic amb aquestes coses i amb això de la ràdio m'agrada sempre anar posant en context i m'agrada anar molt repetint. Que ha parlat el Fede Sala representant Junts per Sant Feliu en aquest cas, ara Miquel Palau representant a Primàries. Ho dic per anar associant les veus i els noms als grups polítics de cada un de vosaltres. Va, doncs, seguim amb el Manel Vila, que en aquest cas representa Esquerra Republicana. Perdó. Oriol Boluda, que representa a Junts per Catalunya. Què tal? Bona tarda, Ton, com estàs? Bona tarda, Oriol. Bueno, ja veus que amb l'esport jo hi he estat relacionant durant molts anys, vull dir, vaig estar federat en el hoquei Sant Feliu durant més de 23 anys, federat i corrent per tots els pavellons. I després, en tema d'esports, també he estat molt vinculat amb el Motoclub Cingles de Bertí, amb el trial, des de petit. I bueno, és una filosofia també de vida meva amb el tema de l'esport. Jo sempre m'he dedicat a qualsevol tipus d'esport, és el que m'agrada i el que em fa desconnectar de la feina i de tot. I amb el tema de per què em vaig involucrar amb Junts per Sant Feliu de Codines, doncs, bueno, bàsicament feia temps que em anaven al darrere. Crec que és un partit que m'identifica amb els meus ideals i veig un equip bastant competent i per això m'hi he posat. Doncs molt bé, hem sentit l'opinió d'Oriol Boluda per Junts per Sant Feliu de Codines i el número 4 a l'esquena, Manel Vila. Manel, bona tarda, per Esquerra Republicana. Bona tarda, Ton. Doncs bé, dispara, va. Jo ja hem relacionat amb l'esport quan érem petits, que ho vam tocar una mica tot, des del futbol, que em sembla vaig durar un entreno o dos, fins al gimnàs, i al final vam acabar amb el hoquei, que és amb el que vam estar-hi més temps, i després, perquè em presento, ja porto 6 anys fent, els primers 2 fent de regidor, els altres 4 sent-ne, i crec que encara em queden algunes coses per aportar en el municipi amb tot el coneixement que hem adquirit aquests 6 anys, encara podem aportar alguna cosa més. Vinga, doncs ho rematem al Santi Vélez per al Partit dels Socialistes de Catalunya. Santi. Hola, bona tarda, Ton. Mira, jo amb l'esport directament actualment no hi estic gens vinculat, però sí que a través de la meva filla, que està en el Club de Patinatge de Sant Feliu, que depèn del club de hoquei, doncs, bueno, puc veure i valorar les mancances que hi ha o com millorar tot el sistema. I em presento amb la llista de la Laia Jordana perquè considero que són un equip competitiu, amb les idees molt clares i que podem aportar molt per a aquest poble. Doncs molt bé. Àlex, de moment s'estan ensenyant molt bé els temps, els candidats. Escolta, un lujo, Els haig de felicitar, a tots 5, perquè jo els hi he insistit molt abans de començar que fossin concrets i me n'alegro moltíssim que de moment ens estiguin fent cas. Vinga, que no se'ns acostumin, perquè ara tenen 2 minuts, i ho farem al mateix ordre, en aquest cas, per que ens expliquin i ens diguin les 3 mancances que veuen, o al màxim 3 mancances que veuen a la part de la regidoria d'esports i les principals propostes de cada candidatura. Comencem pel Fede Sala. Bé, doncs, començant per les propostes. La principal proposta és el canvi de gespa del camp de futbol. També pel que és l'àmbit del camp de futbol, el que tenim pensat és millorar la mobilitat i, per tant, es posaria un accés de mobilitat reduïda tant a les grades com a l'entrada principal. També, doncs, en l'antic pavelló, el Francesc Casar, doncs, construir un local social sobre la zona de vestuaris i també, doncs, aprofitar i fer un manteniment a la taulada del pavelló que molta falta li fa. En el pavelló Lluís Vallcorba, que és el més nou, doncs, ficar les graderies que ja estaven projectades quan es va fer el pavelló, perquè fa molta falta, ja que van els jugadors allà i els seus equips i els seus familiars i companys no poden animar. Després, creiem que s'ha de donar suport, seguir donant suport a entitats com el Motorclub, no? I el circuit de Can Bosch, però també buscant formes que la convivència sigui bona, no? I creiem que, per exemple, el futur passa per la moto elèctrica o fent intervencions com es va fer de posar bales de palla perquè el soroll no arribi tant a la població. Doncs també seguir fomentant l'esport femení, i això fa molta falta perquè, com podeu veure, tots els que estem fent aquest programa doncs, som homes, i això vol dir que a les nostres llistes no portem ningú que estigui vinculat a l'esport doncs, com ho hem estat nosaltres. Per tant, seguir fomentant l'esport femení.
I seguint aquesta línia, doncs, també ampliar les beques perquè tothom pugui fer esport i pugui fer salut. L'esport és on hi ha els valors de la nostra societat, l'esforç, la disciplina, el companyerisme, etc. Tiempo, àrbitro. Vale. Ja parlarem d'infraestructures després, no? Tirem temps. Sí, després anirem desenvolupant diferents blocs més concrets i, per tant, tindreu, no molt, però tindreu temps per poder anar desenvolupant altres aspectes. Miquel, 3 mancances que de fet, el Fede se l'ha saltat aquesta part. Vull saber que també analitzeu el que s'ha fet, 3 mancances i les propostes principals. Molt bé, Ton. Des de primàries, insisteixo, l'he dit abans, el nostre programa surt de la participació ciutadana. A partir d'aquí ens hem reunit amb totes les entitats esportives del poble, amb els presidents de totes les juntes esportives, i a partir d'aquí ens han sortit moltes propostes i molts projectes. Alguna de les propostes més importants les hem dividit en projectes que són els que ara et diré. En quant a mancances, podria començar parlant un tema superimportant que veiem, que és el tema de manteniment de totes les instal·lacions esportives. Estic parlant del manteniment de Solanes, estic parlant del manteniment del camp de futbol, que ara precisament molt a última hora i gràcies quasi al tema del centenari hem aconseguit arreglar una mica, i el tema del pavelló que està sempre com està. Llavors el tema s'ha d'aconseguir un pla integral de manteniment perquè això és superimportant. Una altra mancança, estic d'acord amb el company, que el tema de fomentar l'esport femení és molt important. Hi ha una part molt important d'edat de noies que no fan esport i això s'ha de fomentar. Tinc un projecte que ara us explicaré o durant l'hora aquesta, a veure si em dóna temps, de fer una comunió entre escoles i clubs que pot anar molt bé per fomentar-ho. I també parlaria com a mancança de la relació entre les entitats, un projecte, per exemple, de fer un Consell Municipal d'Esports, perquè les entitats estem superlluny i s'han d'aprofitar sinergies. També, si tinc una estona, ho explicaré. Projectes. Tenim 1000 propostes, però com us deia, hi ha 3-4 projectes superimportants que m'agradaria parlar-ne. Un és un projecte multiesports, que és precisament per arreglar una de les mancances, que és fer aquesta comunió entre escoles i clubs. Quan hem fet les reunions amb els clubs ja els hem explicat aquest projecte, els ha agradat molt. Hem d'intentar que des de les escoles els nens i nenes puguin provar tots els esports que puguin, com a màxim millor, i per tant tastar-los i no només dedicar-se a un. Vull dir, pot ser que gent que estigui fent futbol els agrada més un altre. Una lliga de valors, també, a veure si la puc explicar, un tema de valors que, com deia el meu company, 10 segons, sisplau. Espero que pugui explicar-ho. Com deia el meu company, a l'esport hem de tractar l'esport com una educació en valors, i hem de tenir un projecte molt maco que ara us explicaré. Moltes gràcies. Seguim amb l'Oriol, amb les mancances i principals propostes del seu programa. Doncs jo començaré primer per les tres propostes o 4 que tenim a exposar, que seria aconseguir un conveni amb la Diputació de Barcelona per un patrocini de diversos clubs esportius per Sant Feliu, amb la col·laboració també de l'Ajuntament de Sant Quirze i Bigues, aprofitant una mica la marca Sant Miquel del Fai, que ens dona visibilitat al poble, i promocionar i donar a conèixer el nostre entorn i la nostra situació. D'aquesta manera lliguem el que és l'esport i promocionar també el que és el nostre poble, que n'hem d'estar orgullosos. Segon punt seria també la proposta de fer un duatló anual que formi part de la Lliga Catalana i celebri anualment això, i es donarà un reconeixement important, que seria un duatló de Sant Feliu de Codines, bàsicament aprofitant el que deia abans a l'entorn i treure'n profit de Sant Feliu i que el puguem posar en el mapa i que la gent el tingui apuntat al calendari. I després seria donar suport en el motoclub del Cingles de Bertí, dels 2 dies, i del trial, ja que Sant Feliu ha sigut sempre un referent i el bressol del trial. Han sortit pilots importants com l'Andreu Codina, abans que parlàveu de noies, l'Alba Villegas. Vull dir que és una cosa a potenciar i a cuidar també l'entorn a la vegada. I com a mancances podríem parlar, com ha dit el meu company, el tema de la penya, que s'hauria de poder arreglar una mica i donar-hi una mica de profit perquè es pot treure un bon potencial d'aquella zona. Després seria el pavelló de hoquei, que bueno, ja hi hem passat molts anys, tu i jo, Ton, i des de que vam arrencar des de ben petits, que hi ha el mateix problema de les goteres i el mateix tipus de paviment. I després, en el tema del pavelló de Lluís Vallcorba, el tema de les grades, també.
I fins aquí. Són temes interessants. Veiem, comencen a haver-hi temes solapats, cosa que és bona, perquè al final vol dir que es poden entendre entre llistes en el moment que s'hagin d'entendre. Seguim amb el Manel Vila. Manel, si pregunto les 3 mancances, me les sabries dir o... Sí. Sí? Per situar els nostres oients, el Manel Vila és l'actual regidor d'Esports, d'aquí la pregunta del Ton en aquest sentit, no? Perquè tocarà fer una autocrítica, no?, en aquest sentit. No, sí. No, de mancances n'hi ha sempre a tot arreu i sempre es poden millorar les coses. Com a principal, diguem, deixant a banda les 2 potser grans obres, que és el canvi de gespa i la reparació del sostre del pavelló, que és una cosa que pràcticament està feta ja, falta executar les obres, però ja està tot pràcticament contractat. Pel que fa a infraestructures, jo crec que ara el que està pitjor o correria més pressa d'arreglar és la part més aviat interna del pavelló Francesc Casar, que hi ha tots els panells del sostre i de les parets molt malmesos, portes, etc. I en el camp de futbol, els vestuaris, els antics, els 4 antics, sobretot, és el que més o menys està pitjor. Pel que fa a l'esport, com deia el Miquel, falta que les entitats treballin una mica més juntes. Es va fer un intent el 2019 amb els Codines Games, que entre la dissolució de la CNAE i la pandèmia que ens va venir després no s'ha pogut fer un segon intent per fer alguns actes i activitats tots junts. I després també diguem que hi hagi una mica més oferta d'esports. Diguem, els futbols, hoqueis i això, arribes a una certa edat que ja necessites o té unes exigències físiques que no hi pots arribar, i llavors hi ha altres esports que no necessites tanta forma física per practicar-los, però seguiries fent esport. I s'han treballat algunes idees de fer algun esport per poder continuar o allargar la pràctica de l'esport de la gent. Molt bé, doncs escolta, seguidíssim els 2 minuts també, i ens queda rematar-ho amb el Santi Vélez pel Partit dels Socialistes de Catalunya. Bé, nosaltres des del nostre partit sí que tenim diverses propostes en tema d'infraestructures. Una de les més importants seria el canvi de gespa del camp de futbol, ja que actualment està molt malmès, i llavors també aprofitant això, doncs millorar els accessos, treure les escales o compartir escales amb rampa per poder accedir a persones amb mobilitat reduïda, i també donar accés a vehicles d'emergència, en el cas necessari, a dintre del camp de futbol, que podria ser per la porta que dona al camp de tenis. Vull dir, millorar aquell accés. Pel tema pavellós, sí que realment fa falta un bon impuls al manteniment, posar-ho una mica tot el dia, i llavors sí que es tracta de gestionar de tal manera que es pugui fer un seguiment en aquest manteniment per tal que no s'atraci tal com s'ha traçat fins ara. Pel tema del que seria això, l'esport federat, i el que no seria tant més esport de lleure, sí que ens agradaria arreglar la part de sota del centre cívic, millorar l'skatepark, i donar una mica més d'espai a altres disciplines lúdiques, com podria ser que juguessin a bàsquet, pista de patinatge o un minicamp de futbol. Pel tema més de suport a les entitats, sí que creiem des del partit que ens agradaria, seria fonamental per potenciar l'esport a la gent jove, crear igual que es pot tenir un catàleg de serveis, doncs un catàleg d'esports que es pogués oferir a les escoles al principi de cada curs, donant les opcions i les possibles subvencions o ajuts que pot demanar cada família en el cas que tingui més limitació econòmica. I també ens agradaria... Jo crec que els 2 minuts ja, Àlex? Sí, ara mateix. Ara mateix, oi? I ens agradaria donar molt èmfasis a l'Oncodines Trail. Això està molt bé. Aviam,
nosaltres us volem donar aquesta obertura perquè cadascú posés les seves cartes sobre la taula. Entenc que un debat a 5 és molt complicat, però ens guardarem un parell o 3 de temes que ens hem anat apuntant mentre anàveu fent propostes vosaltres per recuperar-los d'aquí una estona. Ara el que us proposem és una altra experiència. Hem fet 5 blocs que us durarem 30 segons perquè els contesteu, amb ordres invertits, en aquest cas. Anirem canviant perquè no tothom tingui l'avantatge de tenir 2 minuts i mig per respondre, d'acord? I us ho anirem guionant. La primera pregunta que us fem, i que en aquest cas us l'anticipo, i us anticipo que començarà el Fede en aquest cas, és si ara us cau una subvenció de 100.000 euros, a dia d'avui, a què la dediqueu? 30 segons. És important això, que aquí sigueu molt concrets, el titular. Estem buscant el titular, val? Per tant, i en aquesta primera pregunta dels 100.000 euros, entenent que és una cosa extraordinària que ens està arribant. Per tant, més enllà del pressupost corrent que pugui haver-hi, doncs mira, ens toca la loteria, no? Ens cau aquella cosa, aquells 100.000 euros. Per infraestructures o per activitats? Pel que vulgueu. Sí. Pel que vulgueu. Vale? Fede. Busquem el titular, vinga. Vale, doncs, canviar la gespa del camp de futbol. Això, el principal, i si sobrés alguna cosa, doncs, crec que el millor seria doncs, per ajudes o per arreglar el sostre del pavelló Francesc Casar. Molt bé. Escolta, rapidíssim. El segon, en aquest cas, el següent és el Miquel Palau. Jo crec que el més important ara és el tema de manteniment, del pavelló. En el pavelló hi ha un projecte superimportant que us ho explicaré, però ara mateix, si hi ha 100.000 euros, que evidentment no en tenim per res pel tema de la gespa, no arribem ni una quarta part, i a més ja està tot arreglat. El tema de manteniment ara és superimportant. El pavelló s'ha de deixar, el que dèieu abans, hi ha goteres des de fa 235 anys, amb el que hi ha un tema important que s'ha de resoldre, i 3, 2, 1, 0. Oriol! Doncs jo seguint una mica la línia d'ell i per lo que m'aporta també el hockey amb els anys que hi he estat, doncs seria arreglar el pavelló, deixar-lo amb cara i ulls, ja que cal recalcar que fa quasi 20 anys, tu no ho sabràs més, que estem com un segon A, la que no entén de hockey és com un segon A de futbol, que ens movem per tot Espanya i part de Catalunya, tot Catalunya, i donar una mica la identitat aquesta, doncs almenys amb cara i ulls, rebre els contrincants. Li toca a Manel. 100.000 euros, Manel, què fas? Jo amb 100.000 euros ara el més urgent seria arreglar els vestuaris del camp de futbol. És el que està segurament més vell i més antiquat. Santi? Vestuaris del camp de futbol, vestuaris del pavelló i la connexió entre els dos pavellons. Escolta, Àlex, ho estem clavant amb els temps, A més estan portant de conya, A més estic content perquè llavors ens quedarà un espai de debat on cadascú podrà anar desenvolupant altres temes. Seguim amb aquests titulars. Ton, vinga. Vinga. 30 segons per començar, en aquest cas amb el Miquel. Quina proposta de les altres candidatures trobes atractiva per afegir al vostre programa? No sé, no les he llegit. Que les hauria d'haver llegit. No ho sé. O en tot cas de les idees que han sortit aquí. Per exemple, em quedo bastant amb la idea que ha dit el Manel d'arreglar els vestidors del camp de futbol, bàsicament perquè si no els senyors del futbol se'm tiraran al damunt i no podré passejar-me pel carrer. Tot i això, crec, sincerament, que s'ha fet una inversió superimportant en el camp de futbol els últims anys, vestidors nous, tapar llums i ara la gespa, que la canviarem si tot va bé aquest estiu, amb el que crec que ara els nostres esforços s'han de dedicar al pavelló. Fede. Doncs la col·laboració que ha dit el Miquel amb entitats i escoles i tot per fomentar l'esport femení. Seguim amb el Manel. I el que deia el Miquel, la col·laboració amb entitats. Ja es va intentar amb els Codines Games i s'ha de fer que treballin més juntes i sortiran coses molt xules, igual que amb altres activitats que quan s'han ajuntat han sortit coses més xules. Vinga, Oriol, fot-li. Doncs mira, ens posem d'acord tots bastants perquè seria això de la col·laboració amb les entitats, que al final és el més important i és el que dona batec a l'esport aquí al poble. I ho rematem amb el Santi. Jo també estic d'acord amb ells i considero que la coordinació entre les entitats és molt important per millorar. M'encanta. Àlex, s'entenen? Perfecte. S'entenen. Això és una cosa que, si d'aquí 4 anys no ha passat, els hi podrem passar factura, perquè tots 5 han dit que ho faran. Una mica relacionat amb això i amb la primera proposta, ara us proposem allò de dir, arribo a l'Ajuntament
Primer dia i començarà aquí responent a l'Oriol. Primer dia, obro la porta del despatx de la regidoria d'Esports i la primera cosa que dic en el tècnic d'esports o en els responsables d'esports és aquesta. Oriol Boluda, Junts per Catalunya. Doncs la primera seria aixecar el telèfon i començar a mirar si podem rebre algun tipus d'ajuda o amb el que tinguem econòmicament a la tresoreria, que això no en tinc ni idea, i començar a arreglar doncs, el que seria les coses més bàsiques, que sigui el vestuari de futbol, les coses que s'arribin, lo just però més necessari. Santi Vélez, PSC. Doncs jo el que faria primer seria parlar amb el tècnic i doncs, que comencés a preparar un catàleg d'esports perquè tot el poble conegués la quantitat d'esports que hi ha en el municipi, independentment també de començar a treballar pel manteniment. Miquel Palau, de Primàries. Jo el primer de tot seria trucar a tots els presidents de totes les entitats i els reuniria i començaria a muntar aquest Consell Municipal d'Esports per començar a aconseguir aquestes sinergies que estem parlant tots. Seguim amb el... Perdó, m'he perdut a l'ordre. Manel Vila, Esquerra Republicana. Això, gràcies, Àlex. Doncs jo, comptant que seria mitjans de juny, preguntaria qui ha guanyat el concurs per fer les obres de la gespa al camp de futbol i si ja estan adjudicades les obres del sostre del pavelló. I ho rematem amb el Fede. Fede Sala, de Junts per Sant Feliu. Jo el que preguntaria al tècnic és doncs, quines coses estan a mig fer, quines coses són més urgents i després doncs, ja posar-nos a tirar endavant el programa. Bueno, Déu-n'hi-do. S'estan posant bastant d'acord. En aquest cas, hi ha hagut un punt que ha sigut molt comú per tots plegats. I aquí, com que anem prou bé de temps, igual els podem donar hasta 45 segons. Sí, un minutet i tot. O un minutet, perquè és un punt important. Sí, és un punt important. És un punt important perquè heu definit moltes maneres de relacionar-vos amb els clubs, amb les entitats esportives, en aquest cas, no? M'agradaria que, en un minut, tinguéssiu una mica d'idea de quina estructura porteu en campanya o quina estructura porteu en ment per millorar aquesta... que tots heu proposat que s'ha de millorar la relació amb els clubs, s'ha de millorar tot aquest entorn, tot aquest grup de relacions, diguéssim, no? Com començareu? Com ho podríeu fer? I en aquest cas, i és atzar total, comença el Manel Vila, regidor en aquest cas, actualment regidor en funcions d'esports i candidat per Esquerra Republicana. Doncs per millorar la comunicació i el treball que es fa amb les entitats, el primer és tenir el temps suficient per fer-ho. Això requereix tenir més personal a la casa, que és a dir, més tècnics, que un tècnic no hagi de fer 7 regidories i així es podria dedicar més temps a les entitats, a cuidar-les més, a donar-los ajuda, sobretot que és segurament el que demanen més, que és l'ajuda de feines de gestoria i etc. I a partir d'aquí començar a treballar, a ajudar-los a fer les activitats que tenen, que tampoc tenim l'agenda molt buida per poder-ne afegir moltes, però totes són benvingudes. Hi ha hagut 2 clubs nous que també s'han d'anar integrant, estan agafant les dinàmiques de fer horaris, etc. I com més temps se'ls hi pugui dedicar, millor seran les relacions. Seguim amb l'Oriol Boluda de Junts per Catalunya. Oriol. Bueno, nosaltres el que faríem bàsicament és reunir-nos amb els principals clubs, com seria futbol, hoquei, tots els clubs esportius, i trobar enfocar una idea, o sigui, a les principals hàndicaps que tenen cada club i atacar directament amb això. I vull dir, principalment seria això, i llavors aconseguir el més important, que moltes vegades és el tema econòmic, arribar amb el que comentava abans, de trobar aconseguir que la Diputació de Barcelona, amb la marca Sant Miquel, ja que tenim Sant Miquel al costat i ens reconeix tot Sant Feliu, bueno, el nostre poble és reconegut gràcies a això i altres, com el Cimdàligues també, però bueno, i seria això, trobar un patrocini comú per tots els clubs. Seguim amb el Fede Mauri de Junts per Sant Feliu.
Vale, doncs, seguint amb la pregunta que ens has fet, doncs creiem que la millor forma és, com deia el Manel, doncs, que sí, doncs, disposar de més tècnics, de més personal, perquè el regidor doncs, es pugui encarregar de fer feines polítiques, que al final la funció que fa és el càrrec que té és un càrrec polític, i creiem crec que és la millor forma d'establir la comunicació entre les diferents entitats, i poder treballar amb elles i veure com es coordinen perquè puguin anar totes a la una i saber què necessita cada una. Seguim amb el Santi Vélez del Partit dels Socialistes. Bé, jo crec que seria important crear la figura d'un tècnic d'esports, ja que és un àmbit que abarca moltíssim, i a partir d'aquí que ell anés rebent les propostes i queixes i mancances que hi ha a cada associació, cada club que hi ha al poble. A partir d'aquí, junt amb el regidor, fer trobades periòdiques, trimestrals, semestrals, per tal de posar en comú les coses i intentar treballar per les més urgents i treballar totes de cop per aconseguir patrocinadors únics o proveïdors únics, etc. I ho repetem amb el Miquel Palau per Primàries. Sí, des de Primàries considerem que aquesta figura del tècnic d'esports és la persona que té que dinamitzar i coordinar tot l'esport a Sant Feliu. A vegades ens pensem que aquesta figura no tindrà feina, però si et poses a fer una llista de tasques per a aquesta persona és una llista inacabable. Llavors, per exemple, el projecte que us deia de relació amb les escoles l'ha de dinamitzar el tècnic d'esports, el projecte que tenim per fer foment de valors i fer una lliga de valors que volem fomentar a Sant Feliu també l'ha de coordinar i dinamitzar el tècnic d'esports, té que redactar totes les ordenances i reglaments, que en falten moltes en temes de manteniment, de conserges, també ha de coordinar els projectes transversals que fa l'Ajuntament i a més té que coordinar aquest Consell Municipal d'Esports del que estem parlant, té que ajudar els clubs, com deia Greg el Manel, en tots els temes d'impostos, tots els temes administratius, d'aquests temes que als clubs no li porten cap valor afegit. Doncs aquesta persona, aquest tècnic d'esports, ara mateix és un projecte clau per Sant Feliu de Codines. Moltíssimes gràcies a tots cinc, sobretot perquè us esteu cenyint els horaris. Entenc que és una situació estressant i que voleu informar de molta informació, però al final els programes s'han de... I és la manera de desgranar-los, perquè al final, si no, d'esport costa molt que se'n parli en els grans debats. Vinga, i l'última, i us deixaré 30 segons perquè després respirem tots plegats i ens hi posarem en un debat. Esperem que pugui ser un debat entre tots cinc de diversos temes. Us situeu al 2027, maig del 2027. S'acaba la vostra camí com a regidor d'esports de Sant Feliu. Quan ha vingut el Manel com a regidor d'esports, ho hem preguntat quin llegat us agradaria que quedés de la vostra feina. Teniu, en aquest cas, també hem previst uns 30 segons perquè pugueu dir, hosti, m'agradaria que quan jo plegués de ser regidor d'esports de Sant Feliu, plegués en aquesta legislatura, evidentment, podeu continuar sent-ho a les següents, quedés això. I comença, en aquest cas, responent al Santi. Doncs a mi m'agradaria que les infraestructures dels espais estiguessin en un manteniment adequat i també que aconseguir que les escoles, tots els nens i adolescents, sàpiguen totes les activitats que es fan al nostre poble i tinguin possibilitat de demanar ajuts per poder-les realitzar. Manel. Bé, doncs jo, una de les coses seria consolidar o executar el Codines Games que no vam poder, que les entitats col·laborin, que treballin juntes en moltes coses, i pel que fa a infraestructures, nosaltres ens agradaria aplicar la mateixa experiència que tenim de l'aplicació de comunicació d'incidències a la via pública amb les instal·lacions, aplicant no només a les d'esports, sinó a totes les instal·lacions del municipi, unes aplicacions que es diuen GEMAU, que és gestió del manteniment assistit per ordinador, que ens facilitaria molt la programació de la feina i quedaria tot molt quadrat i molt ben programat. En aquest cas, seguim amb el Miquel Palau, de Primàries. No he parlat dins d'infraestructures, per tant m'agradaria que si estigués pel 2027 pensar que al pavelló hem pogut fer un superprojecte que tenim d'arranjament del pavelló, de comunicació dels dos pavellons, amb una seu social, és a dir, socialitzar tota la part dels dos pavellons, el mateix fer, i dintre del mateix projecte, ampliar els vestidors del Francesc Cansar, ampliar els vestidors
del Lluís Vallcorba, posar-hi grades, és un superprojecte que estem dibuixant i que, evidentment, m'agradaria que acabar i que aquest projecte esté fet. A més, els altres 3 projectes importants que tenim, que també m'agradaria tenir-los acabats, el tema de tècnic d'esports que us he explicat, el tema de projecte multisports amb les escoles que també us he intentat explicar, i el tema de Lliga de Valors, que no l'he pogut explicar, però que m'agradaria molt poder-lo explicar, que és foment de l'educació en valors aquí a Sant Feliu a través dels clubs. Vinga, gràcies. I l'Oriol Boluda, per acabar, de Junts per Catalunya. Doncs en acabat el meu llegat m'agradaria veure un pavelló acabat amb cara i ulls, després poder aconseguir fer aquesta duatló, ja que matem 2 ocells d'un tiro, diguéssim, perquè podíem promocionar l'esport i, per altra banda, l'entorn de Sant Feliu, que és del més orgullós que n'estem d'aquest poble, perquè l'altre Déu-n'hi-do. Després també tenir la penya llesta, amb cara i ulls, que sigui un bon centre d'esports, i fins aquí. I em deixava el Fede Sala, Frederic, perdona. Doncs, havent acabat el llegat, m'agradaria que les zones de lliure accés, les zones esportives de lliure accés o d'aquesta activitat física o aquests esports més marginats, haguessin rebut millores, com per exemple és el lloc o l'espai de calistènia, que allà li fa falta llum, una mica de porxo, o la petanca. Els de la petanca ens van demanar que els aniria bé tenir una mica de porxo allà en el seu local que tenen, perquè de vegades el clima és una mica advers. I també, una cosa important, millorar l'accés de persones amb mobilitat reduïda a la piscina, perquè ara mateix no poden accedir-hi i crec que és important que tothom hi pugui accedir, sigui quina sigui la seva condició. Àlex, em deixes fer una pregunta fora de guió? Sí, i tant. Sí? Perquè ho estava... Digues, Miquel, anaves a entrar com un miura. No et saltis el guió, rei. Tinc una pregunta, no és transcendental, però els 5 que sou aquí, si sou al govern, sereu regidors d'esport? Amb l'ordre que vulgueu. Anem per ordre, per exemple, des del Fede cap al Manel. Vinga, Fede Sala, Junts per Sant Feliu. Sí, en principi sí. Miquel Palau, Primàries Codines. Jo crec que sí. El Santi Vélez, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Podria ser, sí. Oriol Boluda, Junts per Sant Feliu. Bueno, jo sóc el número 6, és una mica complicat, però tinc el número 2, que és esportista d'èlit i segurament d'esport en sap un rato. Manel Vila, Esquerra Republicana. Depèn de la configuració del govern. Si hi ha altres que puguin fer la feina i si no la faré jo. Doncs fem 30 segons de música i ens hi posem al debat. Viu les eleccions a Ona Codinenca. Vinga, 18 minuts, 17 en aquest cas, perquè siguin les 9 del vespre. Ens guardarem, Àlex, què? 6 o 7 minuts pel final? Per aquest final de draga que els tenim muntat? Sí. O una mica més poder, no? O què? 6 minutets jo crec que els farem, no? Vinga, va, doncs tenim 10 minuts per comentar la jugada, com ens agrada. Tu jugues, ho sabeu, el Miquel i el Manel, que són habituals, i l'Oriol també ha vingut alguna vegada. Normalment fem el programa amb un guió bastant en blanc, però acaben sortint programes bastant rodons. Àlex, quin tema els hi llancem sobre la taula perquè... Bé, jo el que sí que els diria és que intentin igual ser concrets, però aquí poden interactuar de forma distesa. Aquí no hi haurà un ordre i, per tant, el primer que parli pot anar parlant. Respecteu-vos una mica els temps de paraula, sisplau, si no us ho aniré fent jo, però anirem llançant temes i anem comentant coses. Hi ha un tema que volem començar i és un tema que ha portat certa polèmica durant aquest darrer temps i és el circuit de motocross de Sant Feliu de Codines. Volíem saber què n'opineu, cada un de vosaltres, d'aquest circuit. Pot començar el que vulgui. Jo crec que és una molt bona cosa per Sant Feliu. Encara no tenen la llicència del tot acabada. Esperem que ho acabin en breu i ja estan treballant. Es va haver de fer una miqueta amagat. Es va fer la presentació mundial d'una moto elèctrica i la idea és que vagi cap aquí. També ja estan mirant
amb la pila de terreny que tenen, fer un camp de plaques solars per poder carregar aquestes bateries i l'únic, com que aquí no ha sigut molt ben rebut per part del poble, acaben anant més a fer gasto o a dinar a Sant Quirze o altres llocs i esperem poder-los portar cap aquí. Hi ha algú que no estigui d'acord amb el projecte del circuit? No, home, amb aquest tema que porta controvèrsia, com tots els temes que porten controvèrsia, al final t'has de basar en la normativa. Vull dir, no pots fer res més que mirar la normativa d'aquests circuits i a partir d'aquí mirar si l'estan seguint o no l'estan seguint. Crec que el tema més complex ara mateix és el tema del so i el tema del soroll. Si aquest tema es va allà i es porta bé i segueix estrictament la normativa, doncs, evidentment és que no t'hi pots negar de cap manera. Una altra cosa és, com diu el Manel, que llavors la gent sàpiga que aquí no estan massa ben vistos i tal. Evidentment s'ha d'intentar que com a entitat del poble, que la gent que la utilitza i que estan allà fent servir aquestes instal·lacions que vinguin al poble, que vagin a comprar als comerços del poble i que vagin a dinar als bars del poble. Evidentment ho hem d'aconseguir d'alguna manera. Què opineu la resta? Sí, bueno, jo... Oriol Bolud, en aquest cas, Junts per Sant Feliu. M'involucra bastant perquè, bueno, jo soc trialero i motocross i moto. El Bolud ja està en contra, com que no va mai en moto. I moto a tota la vida, però vull dir, jo crec que això ens hem d'aprofitar de la gent que té aquesta empenta i per muntar un projecte tan gran, que és una inversió bastant gran. I bàsicament és el tema, sí que és veritat que el tema del soroll, això molestava sobretot a propietaris del voltant, i llavors, bueno, gent de Sant Feliu que els hi arriba el so, però, bueno, parlant d'això del so, els decibels que arriben aquí a Sant Feliu estan, sembla que eren els 30 decibels que està dintre la normativa, o sigui que no hi ha problema. I a la llarga s'està mirant de fer les motos elèctriques, que estan fent uns prototips bestials que no hi haurà soroll ni hi haurà res, la gent podrà disfrutar. I ens hem d'aprofitar d'això perquè està venint molta gent del nord d'Europa que a l'hivern està tot nevat als seus circuits i venen aquí a Sant Feliu justament, i això és el que volem promocionar, una mica l'esport relacionat amb el tema també, amb el benefici que et dona econòmic i que puguis ensenyar al món el gran patrimoni de muntanyes i tot que tenim, que és molt bo. Santi Vélez, PSC i Fede Sala de Junts per Sant Feliu. Jo estic d'acord amb el Manel i amb ell, també, perquè crec que tota activitat que sigui bona per l'economia del poble pugui atreure més gent i poder donar benefici a comerços, a serveis del poble, pot estar molt bé. Sí que el tema del soroll s'hauria de controlar i estic d'acord amb el Manel, doncs, el tema aquest de posar unes plaques solars per tal de poder carregar les motos elèctriques i que realment sigui, doncs, un desgast energètic zero per la resta de la xarxa. Fede, des de Junts per Sant Feliu. Doncs això, el futur de tot passa per ser més sostenibles, en el cas del circuit també. Doncs això, el que s'ha dit, apostar per les motos elèctriques i evitar el màxim soroll possible, ja no només per les persones, sinó també per als animals amb els que conviu al circuit, apostar doncs, per gastar el mínim d'aigua possible i ser més sostenibles i apostar per la convivència, bàsicament. Un altre dels temes, bueno, si us voleu interpel·lar, jo no hi tinc cap problema. El que passa és que costa molt fer un debat a 5, però en aquest cas ara ja us trobo una mica més relaxats, que abans quan anàvem amb el rellotge estàvem com molt tensos. Ara esteu una mica més relaxats. Ara, una de les pedres a la sabata que ha tingut l'Ajuntament en els últims anys, i ja ve d'uns quants anys, que és la gestió de Solanes. M'agradaria que... Què es pot fer amb Solanes? Què es pot fer amb Solanes? Perquè tots plegats tenim moltes idees, s'han provat moltes coses, i a mi em fa l'efecte que no acaba d'arrencar i no entenc ben bé per què és, però m'agradaria que, amb l'ordre que vulgueu, ens expliquéssiu quin projecte porteu per la gestió de Solanes o si creieu que val la pena apostar-hi. Home, jo crec que sí, que s'ha d'apostar per Solanes i ara mateix, amb les pistes que es van fer noves i el petit arranjament de la pista de dalt, bueno, el que creiem des de primàries és que s'ha d'arranjar una mica el tema dels accessos. L'accés a Solanes és un dels temes prioritaris i l'accés també
Aquí influeix molt del tema que dèiem del manteniment. Al final parles amb la gent de l'Atlètic i et diuen que jo que estic a futbol em diuen és que us ho acabarem netejant vosaltres, perquè ells s'ho han d'acabar netejant ells. Llavors, com a mínim, l'accés de les pistes fins a dalt, a zona bar i vestidors, això s'ha de fer un arranjament superimportant, però evidentment s'ha de fomentar la Solana, s'ha de seguir apostant per ells i arreglar-ho, que allò sigui un lloc que arribis i que estigui ben arreglat i que doni gust jugar-hi. Bueno, jo crec que el tema de Solanes tot dependrà molt, que potser estic parlant d'un altre tema, però és el desviu que es farà en un futur, que sembla que hi va, i si llavors hi ha aquest desviament sí que realment és un punt superimportant a reforçar, perquè llavors la carretera sí que hi passaria bé i seria un punt de parada ràpida on hi podries fer un gimnàs amb cara i ulls i de manera estructurada, no el que s'ha anat fent els últims anys, una mica així d'anar traient pistes de tennis i posant a sobre pistes de pàdel, una mica tot ben estructurat i ben arreglat. Manel, com ho veieu? Santi, Fede, com ho veieu? A veure, jo crec que s'hauria de millorar l'accés i també les places d'aparcament que hi ha. A partir d'aquí s'hauria de reestructurar totes les activitats que s'hi fan i suposo que la millor manera seria cedir-ho a través d'alguna empresa que ho gestionés per tal de no descuidar-ho. Fede. Jo crec que s'ha de seguir apostant per Solanes, sí, evidentment, però també s'ha de ser realista i et vaig preguntar per què no funciona o per què no acaba d'arrencar. Doncs és per la mala comunicació que hi ha de Sant Feliu amb Solanes. Només hi pots anar amb cotxe, no tothom té cotxe, molta gent, la gent més jove sobretot ha d'anar en bicicleta, sí, pots arribar tranquil·lament en bicicleta, però es fa més difícil. Anar-hi a peu, doncs, a l'estiu a la piscina, per exemple, jo hi he anat algun cop i és una tortura. S'ha de ser realista i el principal problema que té Solanes és la comunicació amb el poble i això no sé si tard o d'hora doncs, trobarem alguna solució. Manel. Solanes, al final, que deia el Miquel que el club s'ha d'acabar netejant, al final es va fer un conveni en el que ells van participar, van estar d'acord amb les condicions i després podríem mirar els punts que es compleixen i els que no. Jo crec que Solanes el que s'hauria de fer, després de les diferents experiències, perquè s'han provat 1000 fórmules, s'hauria d'acabar fent com es fa en altres llocs, un projecte de reformar-ho tot, de donar-ho com a concessió X anys en algú que faci les obres, faci la inversió, perquè la inversió és molt gran si ho volem deixar-ho bé, i exploti l'equipament, que es podria fer, a part de bar, podria ser també un alberg, o podrien ser altres coses, però clar, també en aquella zona que encara no hi ha el projecte d'urbanització fet, que no deixes en els veïns fer gaires obres, si es posa a fer l'Ajuntament obres, diem que no estaria gaire bé. Va, doncs, amb aquesta puc tocar 2 temes, ens queden 7 minuts. Àlex. Només simplement per acabar, m'agradaria donar-los un petit torn de paraula final. Aquí sí que us demanaré 30 segons molt escuets, però perquè no sigui dit que ens ha quedat aquella cosa per dir, Jo sé que són 30 segons i, per tant, hem de tirar molt de titulars, però sí que us demano que com a conclusió, abans d'entrar del bloc final de preguntes més disteses, us deixo 30 segons a cada un de vosaltres perquè pugueu desenvolupar les 4 idees molt bàsiques que no s'us quedin en el tintero. Vale? Fede Sala, per exemple, Junts per Sant Feliu. Vale, doncs... volem apostar per les zones de lliure accés, és a dir, aquestes zones que la gent pot anar a jugar a futbol, jugar a bàsquet, practicar calistènia, i pel que fa amb la relació amb les entitats i amb els clubs, doncs fer com s'està fent, des d'escoltar sempre les entitats, donar-los el màxim suport i acompanyar. Moltes gràcies, Fede Sala de Junts per Sant Feliu. Oriol Boló de Junts per Catalunya. Doncs en primer lloc seria el patrocini aquest genèric amb la Diputació per a tots els clubs esportius que tenim a Sant Feliu. En segon punt, intentar fer una dual law i promocionant l'entorn, ja que tenim un entorn perfecte per poder-ho fer. I que tercer punt, apoyar el motoclub, com seria el circuit, el trial dels 3 dies, els 2 dies dels cingles i potenciar el trial en bicicleta.
Moltes gràcies. Miquel Palau, Primàries Codines. Gràcies, Àlex. Jo sempre m'agrada criticar una mica el ton i sempre acabem parlant de tot, menys dels temes importants com els valors de l'esport, com fomentem els valors, com fomentem el joc net. Insisteixo en que tenim un projecte que es diu Lliga de Valors, que intentarem que tots els clubs la segueixin. És una lliga que només puntuarà el tema de bones conductes i de joc net. A partir d'aquí podrà participar tothom, perquè es puntuaran públic, es puntuaran enterradors, es puntuaran jugadors, i s'està el projecte elaborant. A partir d'aquí també no hem parlat de subvencions. Per el tema de les subvencions és important tenir un paquet de subvencions per temes socials. Miquel, t'haig de tallar, ens sap molt de greu, però t'haig de tallar perquè és que estem a 54, ens queden 6 minuts i anem molt justos. Manel Vila, Esquerra Republicana. Jo crec que ara una de les coses molt importants és ara que tenim tots els esports que es practiquen coberts, asseure'ns tots els clubs, gent del poble, etc, i fer el projecte per acabar la zona esportiva. Tenim tota la zona d'entre el parvulari i l'escola Bressol, que és equipament esportiu, definir ben bé allà què hi volem, si volem un circuit de bici, si volem una pista poliesportiva, etc. O en els equipaments, si volem 3 equipaments i 3 bars, o 3 equipaments i un bar, definir tot això com volem per poder-nos focalitzar amb aquest objectiu. Molt bé, i acabem amb el Santi Vélez, PSC, 30 segons. Seria qüestió de reorganitzar les zones de lliure accés per practicar els esports i millorar-les, ampliar el finançament, per tant sol·licitar subvencions de Diputació i Generalitat i unificar una mica la gestió entre les entitats. Bé, doncs moltíssimes gràcies. Anem en el bloc final per acabar aquest programa d'avui. Les preguntes random. Vinga, seguirem aquest ordre. Això ha de ser molt ràpid, pim-pam. Començo amb el Fede Sala de Junts per Sant Feliu. Qui va ser l'última dona que va ser regidora d'Esports a l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines? Et dono 4 opcions. Maria Antònia Gómez, Pilar Borrell, Marta Montanyà, o no hi ha hagut mai cap dona regidora d'Esports a Sant Feliu de Codines? Ni idea. No hi ha hagut mai cap regidora. Maria Antònia Gómez. Va, segona. Aquesta la sabia. Miquel Palau. Mira, aquesta ha tocat, Quin va ser el resultat del partit de futbol entre els veterans del Sant Feliu de Codines i els veterans del Futbol Club Barcelona en el partit de commemoració del centenari del Club de Futbol Sant Feliu de Codines? Aquí no hi ha opcions. Has de mullar-te. No em facis parlar d'això. 3.000 euros, correcte. Molt bé, la donem per bona perquè no es va celebrar aquest partit perquè van demanar 3.000 euros als veterans del Barça. Santi, quantes pistes de pàdel hi ha ara mateix a Sant Feliu de Codines? 3, 4, 5... ja no n'hi ha cap, doncs han reconvertit les pistes de pàdel en camps de petanca olímpica. 4? 4? Sí, 3 i 1, 4, sí senyor. Oriol Boluda, sabeu on juga els partits l'equip de tenis taula de Sant Feliu de Codines? A una sala lateral del pavelló Lluís Garriga, a Solanes, a la sala anexa al Teatre del Centre Cívic, a Sant Feliu des de l'any 2015 no hi ha club de tenis taula. En el tennis, no? No, en la sala del teatre. Pregunta número 5. Sabeu que cada setmana al Tu Jugues fem un joc que es diu Lliga Tu Jugues. Consisteix en que cada setmana els oients aposten sobre els resultats dels diferents equips sèniors de l'esport codinenc. En base a les classificacions històriques de la Lliga Tu Jugues, si haguessis d'apostar per un participant que s'emportés la propera Lliga Tu Jugues, per qui ho faries? Pel Pep Regalà, que tot i ser calderí és un estratega nat amb el tema de l'esport. Per Pep Acosta, que utilitza tècniques de la família Pelayo. Per l'Àlex Balaguer, que analitza minuciosament cada setmana totes les classificacions de tots els esports. O pel Francesc Roura, que encara es pensa que el camp de futbol és de terra, però sense saber-ho com, de tant en tant encerta algun resultat. L'Àlex Balaguer. Sí senyor, Àlex Balaguer. Fede, va, que acabo amb tu. Vinga, la primera de la segona ronda. Si estic en una melé, probablement estaré en un indret determinat de Sant Feliu. On estaré? Al camp de futbol jugant un partit amb l'equip de rugbi dels Falcons de Codines? A la sala del billar del Centre Cívic? Al costat del Centre de Salut o al racó del Bosc, depèn del dia, o a Solanes? Al billar. No, una melé no. Al costat del Centre de Salut o al racó del Bosc. Parlem de petanca. 7. Miquel, aquest any 2023 els companys d'On Codines han fet una recaptació solidària molt important. Saps dir-ne quan van recaptar? 60.678, 72.998, 130.743, o aquest any, al final, no es va fer l'On Codines Trail perquè a Caldes de Montbui no van permetre el pas pel seu municipi i finalment es va haver de suspendre la prova. 130.734. Sí senyor, pregunta número 7. Anem per la pregunta número 8. Santi, a veure si la trobo per aquí.
Aquest any el Club de Futbol Sant Feliu ha estrenat unes samarretes noves, samarretes del centenari. La samarreta té un disseny nou. En una de les mànigues hi ha un text commemoratiu del centenari. I a l'altra màniga, què hi ha? El logo d'Ona Codinenca, l'escut del centenari, el nom d'Enric Casanovas, primer president del club, o una foto a tot color de Lucas Cabanillas com a emblema del club. El nom del primer president? No, el logo d'Ona Codinenca. Oriol Boluda, a l'estiu, a la plaça Josep Mumbert es converteix en una autèntica platja amb l'organització del torneig de futbol platja de muntanya. Sabeu quina entitat organitza actualment aquest acte? El club de tennis, el club de futbol sala, el club de futbol o Cosmos, l'empresa de Gerard Piqué amb la col·laboració del centre excursionista que sempre estan col·laborant amb totes les activitats. Aquesta, la del Piqué. Futbol sala, i acabo. Als dos pavellons de Sant Feliu es fa esport de forma regular. Dels següents esports, quins dos no es fan habitualment en aquests espais? Hoquei patins, patinatge, handball, voleibol, curling, que només es pot fer de forma regular al desembre, futbol sala i bàsquet. No es fan. Sí. Handball i curling. Handball i curling, sí senyor, perfecte, doncs ja està. Doncs escolteu, moltíssimes gràcies, ens queden 15 segons per acabar. Fede Sala, Miquel Palau, Santi Vélez i Oriol Boluda i Manel Vila, gràcies per venir i moltíssima sort en aquesta campanya a tots. Moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres marxem, serà fins dilluns de la setmana que ve. Fins la setmana que ve, bona nit. Al 107.2 FM i a onacodinenca.cat. Junts per Sant Feliu de Codines som una candidatura de persones plural i diversa, amb gent amb molta experiència capaç de començar a treballar